Quan inverteixes a la borsa, molts comencen pensant que és com jugar. Comprar barat, vendre car. Però aquest enfocament especulatiu és el que fa perdre diners a la majoria. L'efecte àncora ens afecta de dues maneres. Aquesta acció va arribar a 200 euros. Segur que hi tornarà. Ja ha caigut molt. És moment de vendre perquè segueix baixant. Però aquí està l'error. Estàs valorant les teves accions com si fossin bitllets que pugen i baixen, no com el que són realment. Mireu, quan compres una acció, compres una part d'una empresa, n'ets propietari. Si coneixes bé aquella empresa, si la valores correctament i confies en el seu futur, el millor que pots fer és mantenir-la. Jo només penso a vendre una acció quan he arribat al meu objectiu de llibertat financera total, és a dir, la jubilació, o tinc una necessitat econòmica real, o l'empresa ha canviat i ja no sé el que era. Si no, no venc. Per tant, no venc mai. És a dir, mai venc per por ni per especular. Perquè això és deixar que el mercat decideixi per mi. I aquest canal va de recuperar el control.